amb les imatges... Doncs, com no, era un derbi. I què passa en els derbis? Que hi ha molta intensitat, moltes ganes de fer-ho bé, perquè molts jugadors es coneixen entre ells, volen superar-se, volen quedar per sobre, perquè després es veuen i és la manera doncs, El pique personal de punxar. aquell, sí. La primera part va ser un pèl més dominada pel Lloret, pel Llagostera, buscant més joc de toc, obligant, entre cometes, obligant el Lloret a sortir al contraatac, perquè dic entre cometes perquè és un joc que ja li agrada al Lloret, que ja li va bé i que sent còmode perquè té jugadors molt ràpids a davant, com Guzmán, Narcís, etc. I aquí arribaria el gol d'Eloy Zamorano, que està fent una temporada espectacular, i no només per aquest autèntic golaç, sinó que està fent una gran temporada. Aquest era el minut 21, que posava el 0-1 al Llagostera B i tenia doncs, el resultat de cares per continuar la lluita per l'ascens, que en 3 partits seguits sense poder guanyar s'ha quedat una mica enrere. Això era l'inici de la segona part, al minut 47, amb l'empat a 1 de Narcís, en un segon temps que els locals van fer un pas endavant i van arriscar una mica més, i aquí eren les acaballes del partit, on hi havia un penal una mica polèmic per unes suposades mans. Dic polèmic perquè hem parlat amb els dos conjunts i uns diuen que hi ha una cosa, uns diuen que hi ha una altra, però bueno, en tot cas l'àrbitre el va xiular i Adrián